Falten pocs minuts per les 10 del matí i els participants de viatges de primavera ja es comencen a reunir en l'entrada del Parc de les Planes de l'Hospitalet del Llobregat. L'àrea metropolitana, organitzadora, ha escollit un punt cèntric per situar aquesta activitat de ciència ciutadana. Només començar-la, l'ornitòleg Ricard Gutiérrez situa els assistents en el context adequat. Ens trobem en una de les ciutats amb més densitat de població de Catalunya, l'Hospitalet. L'activitat ha estat organitzada per l'AMB amb la col·laboració de l'Hospitalet del Llobregat. Les places per poder participar-hi es van esgotar en seguida i els participants amb què ens trobem avui estan entre els 15 afortunats que vam trobar encara plaça lliure. Falten poc més de 15 dies per a que arribi la primavera i es comencin a veure les primeres orenetes. En aquest context, l'AMB organitza Viatges de Primavera, una activitat emmarcada dins el programa de Ciència Ciutadana. És un moment fonamental en el període de migracions, ja que mentre que acaben de marxar els darrers invernants, comencen les migracions primaverals i s'observen les primeres espècies que vindran a passar la seva època de reproducció al parc. L'activitat ha consistit en un recorregut del parc en busca de les espècies més interessants. Els participants han anat participant activament en preguntes i comentaris sobre el que anaven veient. En termes generals, tots els assistents tenien un gran interès pels ocells i algun coneixement de calaix que els permetia familiaritzar-se amb les observacions. Les espècies que són d'aquí ja s'estan preparant per criar. Unes perquè hem vist que feien niu, la garsa. Unes altres perquè quan hem posat el cant del mascle han vingut ràpidament a dir «Che, jo estic aquí». No estan fent niu encara, però ja han vingut a defensar el territori. I que ara se'n marxen. Però encara som a l'hivern meteorològic i també biològic perquè encara no ha arribat cap de les espècies d'estiu. El Parc de les Planes se'ns presenta com un petit hàbitat natural enmig d'una gran ciutat. En aquest indret, la principal dificultat que se'ns presenta és la presència humana, que espanta els ocells i es fa més difícils de veure. Però això no significa que no hi siguin. En aquest context, els participants de l'activitat, més que veure'ls, els han pogut escoltar. Mitjançant un clam específic, Ricard Gutiérrez emetia el cant dels mascles de les diferents espècies. Per finalitzar l'activitat, tots els assistents van fer una valoració molt positiva de l'activitat i en Ricard Gutiérrez va fer un balanç de les espècies observades durant el dia. Avui hem vist unes quantes espècies d'ocells, tampoc és que hem vist moltes, però almenys s'han vist bastant bé. Que si haguéssim anat al Collserola o a un altre bosc, no les haguéssim vist igual de bé, ja us ho dic jo.